Doncs bon dia i bona hora, ja és oficial. Gavi seguirà al Barça fins al 2026. La sortida de Miralem Pjanic va afavorir clarament la renovació del jove migcampista blaugrana al generar-se el fair play suficient per allargar el seu contracte. A més, també calia esperar que el jugador fos major d'edat per tenir un contracte professional i això es va complir el passat 5 d'agost. D'aquesta manera, Gavi passa a tenir fitxa del primer equip i estarà blindat amb una clàusula de 1.000 milions d'euros, com Pedri, Ansu Fati, Araujo i Ferran Torres. I, per cert, a partir del mes de gener també canviarà el dorsal 30 pel 6, que actualment està lliure. El 6 de Xavi, eh? Sí, el meu, no? Bueno, mira, és un número que li va bé. Home, potser l'anirà millor a Pedri, però bueno, jo crec que el Gavi també pot defendre molt bé i l'important és que sigui el Barça i que la xavineta tire, eh? Bé, s'ha fet esperar nil, però ara ja sí, amb totes les de la llei, la renovació de Gavi ja és oficial. Tu havies dubtat en algun moment? Haig de reconèixer que sí. Sí? Que hagués fet un Ilaix Moriba... Sí, perquè teníem aquest exemple clar i és que estan oferint molts diners i al final amb jugadors tan joves és molt difícil dir que no quan se't fica una oferta d'aquest calibre. No? Aquí està. Acabarà contracte amb 21, a punt de fer 22. Vull dir que gaudim-lo 4 anys i després ja veurem, perquè amb 22 anys també seguirà sent un carmelet per tota Europa, eh? I no va ser fàcil, eh? Que l'Opelat no vegis, eh? Ja, com negocia, el seu representant és de la Penya. Bé, i Gavi portarà el 6 i Pedri el 8. Els nous Xavi Iniesta, malgrat les comparacions siguin odioses... Ja ho tenim tancat. Déu-n'hi-do. No, però és bo aquest tipus de números, que es cuidin aquests detalls. Ho vam veure amb Lewandowski, com ràpidament li van donar el 9, no volien que jugués més partits amb el 12 i aquestes tonteries, i crec que això també és una senyal, no? Treure-li el 30 i donar-li el 6, senyal inequívoca de que és una peça clau per l'equip. Que no li pesi. Esperem que no. De moment, Pedri, des que porta el 8, està... On fire. Sí, un ram està... Pedri Potter, Pedri Potter. Que el 6 doncs també ajudi encara a créixer més a Gavi. Avui, precisament, a les 6 de la tarda, per primera vegada a la història, l'Spotify Camp Nou obrirà les seves portes al públic per presenciar un acte de renovació. La renovació d'un Gavi que va arribar a la Masia l'any 2015 en categoria de l'AVI, procedent del Betis. T'agrada aquesta iniciativa de que avui hi hagi aquesta renovació com si fos una presentació d'un fitxatge? Sí, jo crec que és bo perquè, per exemple, mites que pugen de la cantera, no? Sí. Puyol, el propi Xavi, que han passat tota la carrera aquí, mai han tingut aquesta sensació de dia nou, de primer dia, de celebrar-ho. S'ha de tractar bé a la cantereta. En tracta de megacrac, Jan, amb tots els honors. Home, clar que sí, no? Són jugadors que també s'ho mereixen. I tant que sí. I mereixen l'aplaudiment i el reconeixement dels culers, no? Que n'aprenguin! Doncs recordem que l'andalús va debutar amb el primer equip de la mà de Ronald Koeman l'any passat. Amb tot just 17 anys acabats de fer, el tècnic holandès li donava l'alternativa davant la Reial Societat, i això és el que deien declaracions a Barça TV just després d'aquest magnífic debut. Bien, muy contento. Ahora mismo soy el niño más feliz del mundo. Desde pequeño que vine tenía ese sueño de llegar a debutar en primera en el Camp Nou. Mil cosas, por la cabeza me pasan mil cosas, pero nada, yo estaba un poquito nervioso, es normal, y bueno, he ido a hacer lo mejor que he podido y ya está. Bueno, pues en todas las personas que me han ayudado, sobre todo mi familia, mis amigos y todos los entrenadores, toda la Masía, todos, y sobre todo Sergi Milà, un entrenador que tuve y siempre me ha apoyado y me ha ayudado muchísimo en toda mi carrera. Quedaré la camiseta, que me han dado 2, y nada, para mi familia, y la marcaré en mi cuarto, que tengo toda la camiseta hasta ahora de los partidos. Doncs amb las samarretas de Gavi. Sí, hola, ¿no? ¿Qué pasa, Ronald? No, yo creo que sí ha hecho cosas buenas en Barça, y como y nadie dice aquí, oye, van a poner una medalla, ¿no? Algo, o hacia unos tocinillos de cielo, ¿no? Que están buenos, ¿no? Un catering guapo para un servidor, ¿no? Bé, doncs Koeman, que feia debutar Gavi l'any passat i des d'aleshores s'ha convertit en un fix en les alineacions de la primera plantilla, disputant un total de 54 partits, marcant 2 gols i repartint 6 assistències. A més, té un carisma especial. Sí. Les botes descordades, la llengua fora,
El caràcter, el caràcter de líder, sí, que no s'arronsa amb ningú. De poca vergonya, en el millor sentit de la paraula, i de fet és una cosa que destaca ràpidament perquè Luis Enrique també ho va tenir claríssim. Total. Hombre, me parece un máquina. Sí. Es un máquina. El debate nacional que se generó cuando usted le convocó, que dónde iba, que este chaval no había hecho nada, pues bueno, con quién había empatado, pues bueno, pues ya está. Ahora ya veis, ya no solamente por la renovación, sino por todo lo que hace, pues me parece que es un jugador indispensable, ya no solo para la selección, sino para el fútbol, para el espectáculo, ¿no? ¿Alguna pregunta más? No, bé, sí, a tu sí, Nil. Què li falta a Gavi? Què hauria de millorar? Perquè parlem molt bé d'ell, però només té 18 anys i el seu marge de creixement encara és enorme. Sí, jo crec que el més important és aquest punt de maduresa que, per exemple, sí que té Pedri, de saber quan anar a tope, quan afluixar una miqueta més, quan entendre el partit. Li falta encara una miqueta a vegades que el veiem com una cabra boja, no? Com un toro desbocat a emportar-se que va tot no? per davant. Que si passa un tren per allà davant també s'hi posa pel mig. D'entendre millor les situacions. Bé, i amb tot de Gavi, del seu compromís amb la seva renovació, també en parlava ahir Jordi Cruyff a la inauguració d'una nova Cruyff Court a Montornès del Vallès. Creo que es importante, siempre hemos tenido confianza en esta renovación porque el jugador creo que ha demostrado claramente que siempre que sus sueños están en el Barça, que siempre ha querido renovar aquí, su agente también, por lo tanto no hemos tenido ninguna preocupación de que se iba a hacer o no, y creo que para el club es una señal siempre buena cuando un canterano, sobre todo tan joven, que ya está llegando a unas cuotas que pocos jugadores de su edad pueden decir, pues que quiera vincular su futuro con el Barça, creo que también es bonito para el club, ¿no? Pero en todo momento, en la planificación, siempre hemos pensado, tanto a corto como medio y largo plazo, de que Gavi va a estar con nosotros. Doncs sí que seguirà amb nosaltres Gavi, un Jordi Cruyff, per cert, que també valorava positivament el partit a Munic, malgrat la falta d'encert, i qualificava de curiosa la situació de Griezmann a l'Atlético. Si hagués coincidit amb Milito, haguessin tingut mitja colla de pallassos, Milito, Gavi, Milito, ja teníem el Nolito, també. El Nolito, ta-ta, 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 Ai, senyor. Va, tira.